CIM són un acrònim dels àmbits de ciència, tecnologia, enginyeria, arts i matemàtiques. En l'àmbit STEAM, la presència femenina, segons les dades que disposem, per exemple, de la ONU, és que a nivell mundial hi ha una presència inferior al 30%, i en el nostre país, dones que estiguin com a catedràtiques o en l'àmbit d'investigació, és inferior al 25% segons les últimes dades del SIC. Els últims anys ha disminuït la presència femenina en les carreres científico-tècniques. Per tant, això és ens ha de donar un toc d'alerta conforme ens està fallant algun tipus de referent o de motivació en les nenes i joves per triar aquest tipus de professions. És molt important generar experiències d'aprenentatge perquè tinguin, en principi, uns primers contactes, perquè si no han tingut cap contacte amb activitats d'aquests àmbits, doncs difícilment tinguin l'interès. I aquí entra llavors tota una sèrie d'estereotips de gènere relacionats a aquestes professions que encara arrosseguem i que estan presents en els nens i nenes, potser quan treien un extraescolar o quan treien alguna joguina o algun taller per fer, doncs que no estigui dins de les seves eleccions, per una banda per aquest falta de referents femenins i per una altra banda potser perquè socialment encara estem mantenint uns estereotips. Un problema multifactorial, el millor és poder abarcar-lo des de l'educació formal i informal. En l'àmbit educatiu formal ja s'estan impulsant diferents iniciatives per fomentar les vocacions científico-tècniques i desenvolupar projectes STEAM en l'àmbit educatiu. Ara cal també que en el que és l'àmbit informal, l'àmbit de lleure, l'àmbit extracurricular, també es fomenti la participació de les nenes i joves en aquest tipus d'activitats.